Quina polorada mal criúm que fot per aquest cantó d'aquí. On? Així mateix? Us heu fet un bon fart de porca, eh? Hi ha un fart, eh? Cony parlant de porcs. El senyor Bausà, on l'heu fet seure? Ai, que merda, aplaudiu. On és el senyor Bausà? El consolat de mar. Consolat de mar. És capaç d'estar per dins el quarto d'abans amb en Vicent Serra. No hi són? Però bueno. Ara ja veig que la Blanqueta avui de matí tenia raó. Bueno. Que quan li he dit que m'anava a un sopar de gent cop, li dic, me'n vaig a dir amb la gent del govern. I em diu, no t'ho pensis, gent cop no vol dir gent del govern. Diu, allò són ecologistes. Dic, mal viatge. Ecologistes. Ah, carai. Mal viatge, els ecologistes i l'empresari que us va inventar, cony. Hi ha un fort, home. Ja us he fet un bon fort de porc aquí, eh? Ei, jo pensava que els ecologistes només menjàveu pessidònia. Cony. Serà possible que sigueu capaços i poca vergonya de fer un sopar i no convidar el metge Serra, cony. Ens enfeinada que fa últimament, que no para ni un segon. Cony. Fot una enfeinada tot el dia agenollat darrere el farmacèutic de Marratxí. Cony. Que senyor, ara que volem res, cony. Que si mateix no us penseu que no arribem a veure coses rares ara amb en Vicent Serra i en Bausà. On s'ha vist que es metge li llepis cul al farmacèutic, cony? Això no s'havia vist mai. No s'havia vist mai, això, cony. Això és com si el monaguill ho fes la missa i el capellà passàs el platet, cony. El món està a l'inrevés d'una forma últimament que no sé on merda anirem a parar. El viatge al diable, cony. Matutes on és? Ah, tampoc és? Carai, sí que anirem endavant avui, de... Jo que portava les escritures de l'Espardell aquí dins, però vols hi feia negoci? Ah, carai, si mateix l'amo Abel el teniu content, eh? El teniu content. És a dir, que no voleu un quiosco a Tago Mago, perquè els pardals no poden dormir i en canvi a ell no feis més que emprenyar-lo a dins i de dia, cony. Com si no fos un bon pàjaro, també. I en perill d'extinció que el teniu, també, cony. Que ja comença a tenir la trompa arrufada. Encara se mos morirà abans que el rei Potero. No faceu riure dels pallassos, si mateix. No, però és veritat, cony. El rei Potero i ell, jo crec que fan competicions per veure qui es mor abans. Però si els hi queden dos telediarios, home. De Canal 9, segurament. Hauríeu de mirar si mateix de no aplaudir certes coses. Jo us avisaré quan tingueu que aplaudir. Heu vengut molt aplaudidors avui i no és cosa que es pugui aplaudir això que estic dient. Que... No, però del rei Potero no en parlaré gaire perquè ho tinc molt prohibit aquí per Eivissa. L'altra volta que vaig venir i per Camp Ventosa, ui! No va quedar tot Déu content. No va quedar, no, ui, en Serra va quedar en sa boca badada allà d'una forma. No, però la que més emprenyada va quedar va ser de Pepita Costa. Va quedar en su cap estufat, sí que hi va quedar un. No, perquè a ella no li agraden els pallassos emprenyos.
no els agraden. Ella prefereix que a Can Ventosa hi vagin còmics més moderns, no gent antiquada com jo. Allà a Can Ventosa ella envia gent com Narevalo i en Bertín Osborne, que són gent molt moderna. És veritat. Són gent que no parla malament dels polítics, però en canvi fa xistes dels homosexuals i parlant malament de les senyores. Són gent molt moderna. Sí, sí. La senyora Pepita Costa, ui, jo vaig quedar molt esmús davant l'agraviat amb aquella senyora. Jo em vaig tirar diversos dies sense dormir. Ui, allò va ser una cosa així mateix. Jo quan ell pensa em cauen ses llàgrimes. És veritat, Toni, és veritat. Parlant de Nabel i de Rei Putero, no us penseu que no siguen dues persones que no s'assemblin, eh? S'assemblen en moltes coses. Anem a veure. Tots dos també eren pares molt estimats pels populats. Els pares de Nabel i els de Rei Putero van ser molt estimats pels populats. Tots dos els està rufant-se trompa d'una forma que allò ja indica mala cosa. Un d'ells té la cadera fotuda, Rei Putero, i l'altre va néixer sense cadera. Nabel, no té cadera, Nabel, va recte, va així recte. Però el que més s'assembla és que tots dos tenen filles molt espavilades. Guapes, simpàtiques i espavilades, que no tot és ser guapa. O us pensàveu que l'agafaríeu a l'Estela? Si mateix, si us ho pensàveu, si quedàveu torts. Jo sí que la vaig atrapar un dia. Un dia baixant de la barca de Formentera la vaig veure, li vaig fotre cabossonada, me la vaig fotre damunt els ombres i me la vaig emportar cap a dins les feixes. Vaig fer una enfeinada. Sí senyor, és veritat. Fotia uns crits, ui, i allò, no, pareixia que no li agradava. Em va denunciar i tot a la policia. Cony, però jo, això ja fa molts anys. El delicte ja ha prescrit. Ja s'ha acabat allà. Cony, parlant de ses feixes, allò ho teniu fet una merda, cony. Allò és un niu de rates. Però no podríeu fer-li un tros pol de ciment i arreglar-ho una mica, eh? Cony, els ecologistes només pensàvem fotre-vos farts, cony. No podríeu parlar en su metge serra un ratet que no està llepant i escolen amb ossà i dir de fer-li un bon aparcament pels autobusos. No seria bona cosa això per a Eivissa, cony. No, Can Vilàs, ja. Jo penso que sí. Els ecologistes estàveu en contra del progrés d'una forma que a l'oceà no arribaran. No voleu autopistes, no voleu pous de petroli, no voleu cases de muntes cimerols a les muntanyes. Quina merda de nos us feia la casa de Romano allà de munta aquell cimerol, cony. Serà possible que allà només hi van els teulats i les sargantanes. Li van fotre a baix la casa aquella que li va costar una ensuada. El viatge dels ecologistes a Vicenç. Al final jo us dic una cosa, eh? La gent de Sous us fugirà a Formentera. Us fugirà a Formentera perquè allà en Jaume Borne els hi ha fet un raconet allí a la punta de la gavina que allí fan el que volen, allò és zona protegida. Si hi vas amb la cartera plana, allà et fan una disposició addicional transitòria i pots fer el que et dona la puta gana. On? Els estàveu engegant aquí d'Eivissa d'una forma. Allí s'apunta a la gavina, només hi ha una cosa que pareix que no acaba de lligar, que és que hi ha una torre d'aquelles de defensa allí que té més de 300 anys, que allò està sense referir contra l'haurien de fotre baix. Allò és una cosa allí que fa lleig. El viatge al dimoni, cony. És veritat, cony. Diguem la veritat, no enganyarem a ningú. Jo així mateix, el que no voldria és ofendre a ningú, eh? No he vengut jo aquí a ofendre així mateix, eh? Cony, però ara que parlàvem
Dem-me a tu mateix, ben por desgraciat. Jo no us entenc perquè és un home que ha fet molta feina per a Eivissa. I ara que, amb una última voluntat, que ja li queden dos telediarios a Canal 9, com em dic, volia arreglar una mica platja d'en Bossa, on? I l'estau putejant d'una forma que em matareu disgustos en aquell home, com? No sé què dir, però té raó, segur. No sé què dir, però és veritat. No tindreu tanta sort, cony. Per si jo només en tem que ara que arriben les matances d'aquest porc no em faceu matances, cony. En lo desagraïts que sou, és a Vicenç. I mateix, jo estic segur que en Matutes, quan es mori, l'enterraran els 200 abogats que té, per poder dar de juici final ben preparat, a veure si se'n salva, pobre diable. Això mateix, que passa a salvar-se'n també, I heu fet gastar una ensuada amb encuestes per dir-vos lo bo que és això que vol fer Platja d'en Bossa. I heu fet gastar una ensuada amb abogats, amb periodistes, comprant guàrdies civils, cony. I heu fet gastar molts de sous. No hi ha dret en això, cony. Ja, els hi heu fotut tots. Ja no n'hi queden. Però si per això no ha vengut a sopar que 27 euros no els pot pagar, estic segur. Cony. No teniu perdó de Déu ni del diable. El viatge a Sant Vicenç i el mallorquí que us va inventar. Al final encara em fareu un prenyar i em tenc es fetge una mica tabacat últimament d'esterri. Aquest dia vaig anar al veterinari i me'l va mirar i em va dir està perfecte, només li falta una mica de ceba. Ja, bona cosa. Tony parlant de terris, ara us vull contar l'altre dia, vaig venir per a Eivissa jo també, no vaig fer cap sermó perquè no em cridaren, però vaig anar a fer una volteta allí pels bars, allí que hi ha pel port, jo fa uns anys que hi havia anat molt per allí, jo ja fa temps. Vaig entrar allí dins el Teatre Pereira, dic, bueno, bon lloc això, dic, faré un terri aquí. Vaig mirar allà cap a un costat i hi havia una senyora allà fotent uns crits a l'escenari allà cantant. Dic, bueno, bona cosa. Llavors li fotré un cabussó i sí que cridarà. Em vaig a la barra, davant que un terri. Bueno, el camarer ve, em porta el terri. Mira, em va portar un terri amb una copa. Allò pareixia un baló de futbol. Una copa plena de gel i amb una rodaja de pepino, cony. Si mateix no us penseu. Em diu, són 15 euros, caballero. I mireu, jo que ja anava carregat, vaig agafar la corbata aquella que portava, li dic, caballero, no, jo soy cabrero, cony. I li vaig fotre galtada que el vaig tombar de cul. Cony, merda s'ha vist, això, d'intoxicar un terri d'aquesta forma. Vaig fotre el terri, no el deixo perdre cap jo de terri. I quan som a sortir se'm planta una parada de guàrdies civils allà a la porta. Dic, cony, no us he cridat, però ja em veniu bé, aquest és el camarer. No se l'emportara el camarer, no, m'emportara bé jo, vaig dormir en el quartalillo, cony, mal viatge, menys mal que vaig trobar allí un senyor que així mateix, si no fos perquè és impossible, jo hagués jurat que era en Pepet d'Esforrer. Jo ho haguera jurat. L'amic de l'Òncara. L'amic, ja, cony. Ja, tenim un bon comissari allí. Com que els formenterins s'han portat malament, li hem posat un comissari. Bona cosa, això, per Formentera. Ja. Doncs, bueno, en Pepet, vaig fer una festa amb en Pepet, perquè ja, certes hores, quan ja es fa tard, bueno, si és senyora, millor, però si no, és un forat. Doncs allò fotia uns crits, ui, que ni n'hi estela ni aquella senyora que cantava. S'ho va passar bé, així mateix. Bueno, jo la cosa l'acabaré aquí perquè així mateix no voldria tornar a acabar allà i passar presó, així mateix. Jo estic content d'haver vengut aquí a Eivissa, haver vist aquí tantes senyores, ara fotré alguna cabussonada, així mateix alguna n'agafaré. Un saludo a les senyores i pels senyors un clotellot que no us mereixeu altra cosa. Hasta luego, vaya bien!